El 90% de les persones que han tingut un problema de salut mental no s'han vist amb cor d'explicar-ho obertament a la feina. És el teu cas, Dúnia? Pues clarament sí, vull dir, puc formar part d'aquest 90%. Crec que més aviat, a vegades per una por imposada meva, que no pas per la situació que es pugui donar, perquè moltes vegades quan pateixes d'un trastorn mental, pateixes depressió, ansietat, mentalment estàs com tan agobiada que et costa molt poder obrir-te a un company o al teu cap i explicar-li realment el que està passant. Què et feia por? Em feia molta por la reacció. Em feia por i vergonya, jo crec, por de que em jutgessin, por de que no m'entenguessin i de sentir-me com jo em sentia, no? Que al final és com que t'avergonyesses una mica de lo que estàs passant perquè no ho entén. A tu et va passar, Dúnia, que de tant amagar-ho vas patar? Sí. Sí, em va passar no a la feina on estava, sinó en una altra que vaig estar abans, que vaig patar i vaig haver d'agafar la baixa en contra de la meva voluntat, perquè jo no volia, vull dir, em sentia molt culpable d'agafar la baixa i allà va ser quan vaig veure que havia de parlar les coses. Dúnia, quan deies això, vaig patar, què vol dir? Bueno, vaig tenir un intent de suïcidi. Va ser una època on se'm van ajuntar molts pensaments. Externament no passava res, però internament estava destrossada. Portava ja molts anys de teràpia, portava ja molts anys treballant-me i vaig entrar en un pou que no veia sortida. I va haver un dia que em vaig aixecar i vaig dir no puc. O sigui, no puc despertar-me un dia més, és que no vull. Llavors, doncs, arrel d'aquest intent, vaig acabar a urgències i allà vaig veure que no estava bé. Presenta'm, a veure, amb qui has vingut avui? Avui he vingut amb el Damián, érem companys de feina i va ser un recolzament molt gran a la feina on estava anteriorment. Què li voldries agrair amb el Dami, que potser no li has agraït fins ara? Ui, jo crec que li he agraït tot, crec, però no, bàsicament com ets, o sigui, agraeixo com ets, i perquè crees molta confiança en una feina. Algú que t'escolti. Sí, jutgi. Exacte. Jo crec que és més això, que no em jutgi. Que escoltar, hi ha gent que escolta, hi ha molta gent que escolta. Sí, més o menys. Però és diferent a l'escoltar que jutjar. I tu, Dami, què diries que t'ha ensenyat la Dúnia quan parlem de salut mental i feina? Primer, que no s'han d'amagar les coses. No s'han d'amagar els sentiments i s'ha de parlar tot i s'ha d'intentar posar remei a allò que t'està afectant. Clar, que parlant-ho segurament hi guanyem tots, perquè tu ho deies, Dúnia, a la teva feina anterior, no? Que quan vas plegat van dir, escolta'm, és que no volem quedar-nos sense tu perquè tu aportes molt en aquesta feina. No, i també després te n'adones que quan ho parles, ara deia una cosa, que a vegades penses que ets l'única persona que estàs vivint això i que t'estàs sentint així, perquè clar, també en el món ara que vivim, Instagram, tot és super happy, la vida és meravellosa, i dius, vale, seré jo l'única que estic així i que estic plorant i que no puc sortir del llit, i quan ho parles veus que hi ha moltíssima gent. És que crec que la majoria de la gent amb la que parlo en algun moment de la seva vida s'ha sentit així i em diuen, és que t'entenc, saps? Però a la gent li costa molt de parlar-ne. Tu creus, Damián, que les empreses estan preparades en temes de salut mental? En absolut. Jo crec que no. Perquè no hi ha visibilitat. Vull dir, qualsevol persona li passa qualsevol cosa i si no ho comunica i no sabem fer-ho, mai es crearà un ambient segur on es puguin tractar aquestes coses dintre de les empreses. Aquest és el principal motiu. I després que n'hi ha empreses que potser o volen retrasar aquesta figura, no, de la salut mental i tal perquè no els hi convé, o bé no saben fer-ho. Jo crec que s'han de trobar maneres de gestionar tot això i que hi hagi un clima de confiança dins una empresa per poder explicar els problemes aquests, no? Dúnia, si ens està veient algú que està com tu fa uns anys, que no gosava explicar-ho obertament, que tenia un problema de salut mental, què li diries? Aviam, jo li diria que principalment busqui la seva gent de confort, sigui amics, sigui família, sigui algun company de feina,
i que se senti amb valor de parlar-ne, de parlar com se sent, què està patint, què està sentint, perquè al final d'aquesta manera no només guanya aquesta persona, sinó que hi guanyem tots, no? És la forma en la que te n'adones que no estàs tan sola com et penses i que no ets l'única persona que estàs patint això.